las víctimas son aquí, estén aquí, y son los 700 y no sé cuántos que están que han anatagut al hospital. Aquestes son las víctimas y no lo altre. Això són víctimes. I aquí, que no hem pogut corredisses per anar a votar d'un lloc a l'altre, què és això? No són ni delinqüents, no són lladres, no són corruptes com ells. Només volíem votar.